fins al més profund sento que perdre altre cop no puc, no em mouré. Disposades com en el vídeo. I que vosaltres concursareu. Vosaltres concursareu, a més hi haurà gent de l'Institut del Severo Ochoa i hi haurà gent del Catalís. D'acord? Hi haurà gent del Severo Ochoa i del Catalís. Esteu dividits en dos grups, aneu practicant de cara a competir amb els altres. Vosaltres competireu a prop de tu. M'he adonat que és hora de tornar on jo havia fugit. No em mouré mai més. És dur per mi veure com has estat tot aquest temps esperant per